entrar a Facebook a veure què fan el xismorreo de la seva comunitat i poca cosa més. Tot aquell que busca informació activament, que la produeix, que la assimila, que produeix nova i la comparteix, construeix el seu ple. Tots tenim un ple. De fet, l'hem tingut sempre, un ple. El projecte de correspondència de Darwin ha aconseguit reunir més de 15.000 cartes de Darwin. Darwin se dedicava totes les vespres a escriure i a enviar cartes. Imagineu-vos en l'època, l'època que era a cavall o en diligència i en barco a Amèrica, el tema del correu com devia anar. Pues Darwin ha escrit, ell, contestant, més de 15.000 cartes. I se cartejava en qui? Pues en biòlegs, en flares, en tot aquell que tinguera alguna cosa a dir sobre la teoria de la evolució, sobre les seues idees. I discutia en ells, en les cartes, i explicava conceptes i avançava coses que estava escrivint. I el debat intel·lectual, pues bueno, era passat per una diligència i a lo millor, si era a l'altra part del món, per un clipper que anava des del port de Londres fins als Estats Units. Mesos, literalment. Però ja tenia un ple, ja tenia una xarxa de gent. Vegem alguns components. Bueno, passem estúpides cites. Anem a veure uns esquemetes, no? Una de les coses que se'ls fa a la gent per fer-los conscient de que sí que tenen ja un entorn personal d'aprenentatge és que el dibuixen. I que el dibuixen centrant-se no tant o no sols en les eines, com en les eines i les accions, les funcions. Però la gent és molt creativa i en internet hi ha un tio que ha replegat en una wiki un fum d'esquemes de gent. Bon porto 3 o 4. Este a mi m'agrada molt. Este jo me l'apropio habitualment en les xerrades. Aquí baix estic jo. ¿Vale? I aquí baix hi ha gent intel·ligent. I utilitzant aquestes eines i altres que no estan així, jo me relaciono amb aquesta gent intel·ligent. Si alguna d'aquesta gent intel·ligent viu a Castelló, quedo i prenc cafè en ells. Però si viuen a Barcelona, el que faig és utilitzo eines de la internet per a parlar, llegir el que escriuen, preguntar-los coses. Mireu, ahir per la nit, i és que soc molt desconsiderat, ahir per l'esperar, li vaig demanar a Anna un article que havia escrit l'any 2006. El vaig haver de buscar a saber on. Perquè no el trobava, perquè la revista on s'ha publicat encara considera que això de regalar els articles de l'any 2006 va en contra dels seus interessos. Es diu Graó. És l'editorial, no, i coses com Quadernos de Pedagogia, que tenen un dels arxius més bons d'experiències didàctiques, estan darrere d'una barrera que si no, no pagues, doncs no pots accedir a ells. Tota aquesta gent no fa ningú bé a l'educació, fa un bé als seus comptes corrents. I algú ho tenia que dir, ¿vale? Ja ho hem dit massa vegades. Este m'agrada molt, és molt senzill. Assistem nosaltres, no? I utilitzant eines diverses, per exemple, puc utilitzar SlideShare. SlideShare és un lloc d'internet per a compartir presentacions. Jo estic subscrit a les presentacions del Vivancos, que m'agraden molt. Pues quan el Vivancos publica alguna cosa en SlideShare, ell no ho sap, però SlideShare m'avisa. Me diu, ei, que el Vivancos ha publicat una cosa. Entonces dic, ostres, el Vivancos ja està donant guerra, vaig a veure què fa. Punxo i la veig. Eixa és la idea. ¿Vale? Aplicacions diverses. Vegem una altra esquemeta. Este és d'un xic que li diuen Jaime Oyanzo. Este utilitza una varietat molt gran d'eines, no? I, a més, per fer totes aquestes coses, per organitzar llocs web, compartir favoritos, xatejar missatges, organitzar apunts, bla, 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 etc. És a dir, eines i funcions. Esta encara és més heavy i no vaig explicar-la, perquè així entre coses com l'entorn virtual d'aprenentatge i altres coses. Esta és molt simple. Este és un amic, el Paulo Simoes, el vaig conèixer aquí a Barcelona. És un tio molt interessant, que treballa per a l'exèrcit portuguès i un expert en e-learning de l'exèrcit portuguès. Crec que és de l'exèrcit portuguès. Igual m'estic equivocant i ho veu, això. Ell és un tuitero de pro. És el que en jerga, en Twitter i en internet, anomenem un curator. Què és un curator? És algú que revisa un fum d'informació, selecciona coses que li interessen a ell i ho comparteix en la xarxa. I este home ho comparteix a través de Twitter. Jo vos recomano que si vos interessa l'e-learning, vos interessa noves tecnologies d'educació, etc. Bueno, pues el seguiu en Twitter. Per què? Perquè t'estalvia una quantitat de feina brutal. És un curator. I per ell Twitter és la font principal d'informació per a difondre-la i fer aquesta emissió i per a adquirir-la, per a tindre-la. I esta és, crec, l'última que us vaig a posar. Esta és la idea essencial. És a dir, són dues persones connectats, una relació amorosa quasi, i esta pregunta i esta li contesta una idea. Això és un ple. Un ple és gent. Un ple és, bueno, eines i serveis, el que està a la xarxa, la visió més tradicional, recursos i fonts d'informació, però sobretot un ple són les persones amb les que te relaciones.
Molt bé, tot això és molt xulo. Per on vols aplegar, Jordi? Vull aplegar de la següent manera. El ple és com les paraules màgiques. M'explico. Quan tu saps que tens un entorn personal d'aprenentatge que està format per persones, per eines, per recursos i que convé alimentar-lo, podar-lo, pesats, fora, plastes, fora, dins posar gent interessant nova que coneixes, quan te dones compte que el que tens que fer és mimar-lo, et presta uns grans serveis. Canvia la teua manera de veure quin és el teu paper i com utilitzem les xarxes. I per això dic que és com les paraules màgiques. Les paraules màgiques és un residu, si voleu, de l'era oral de la humanitat. No? Quan els monos, aquells abans passats nostres, van inventar la parla. Parlant ocorrien coses. Doncs aquí passa igual. Sabent que és un ple, sabent que tens un ple, sabent que utilitzant diverses eines pots relacionar-te amb persones interessants i que incrementaran els teus coneixements, això és prou com per a que ja ho facis. I com ho fas, realment el que fas és augmentar aquests coneixements. El ple funciona mimant-lo, funciona sent conscient d'ells. Stephen Downes, un dels popes dels dos temes, diu que no és un programa d'ordenador, un ple és una aproximació. I jo vos proposo que és sobretot una actitud, una manera de veure la xarxa i de veure a la gent que hi ha a la xarxa. És sorprenent, pregunteu a la gent jove, jo faig els estudiants de 20 anys de la universitat, de primer, quan diuen, això d'on ho has tret? Diu, bueno, de la internet ho he baixat, jo dic, i qui ho deu posar? És sorprenent, ningú es planteja que a la internet algú, persones, pugen coses. El mateix passa quan vas a donar una xerrada a mestres i dius, de tot el que vosaltres heu fet com a mestres, quantes coses heu pujat a internet i les heu compartides? La gent diu, ui, que n'hi ha que fer això? Me penso que me vaig presentar un concurs que deia que potser ho podien pujar, que no... Eixe és el xoc de mentalitat analògica digital que vos comentava al principi. La manera de veure's com a sol en el món, ja t'apanyaràs. O la manera de veure's en el món formant part de xarxes, formant part de comunitats, formant part de col·lectius que comparteixen problemes, de col·lectius que, a més, acullen molt bé a la gent nova. I no ens relacionem a soles a través d'internet, sinó de moltes altres maneres. Jo us convido que aneu a les mogudes de Catalunya, aneu a les jornades WebQuestcast, aneu a les jornades d'Espiral, aneu a les jornades de les associacions de mestres que utilitzen noves tecnologies. I veureu, a veure, tinc que criticar-vos els catalans, sou massa seriosos. Entre el que es fa a Andalusia i el que es fa a Catalunya, vos recomano que baixeu a València a les jornades novadors, on tenim un puntet de marxa, que vosaltres no teniu, acabeu a les 2:30 i tots a casa a dinar, sosos. I Andalusia, que a les 2:30 del matí no te deixen anar-te'n a dormir. No? Una cosa entremig està bé. És dir, vale, anem a currar, però marxar, un poc de marxar, no? Un poc de pecaito frito i un poc d'això. Sí, se nota. Jo que me les corro totes o moltes, l'ambient es nota. Tant que sí? I tant, si se nota. A veure, la meva postura és al mig, ja ho sabeu, no? Ni tanta marxa i només marxa, ni ser tan seriós, ni tan de seny, que a vegades massa seny tampoc és bo. Un ple és actituds, vale? I amb un ple podeu anar molt lluny, és una maleta que vos pot portar allà on vulgueu. Podeu aconseguir i accedir a moltíssima informació, sempre actualitzada i sempre interessant. Podeu, a més, formar part de xarxes socials, professionals i comunitats de pràctiques. Sobretot, a més, podeu fer coses junts amb altres persones. Un ple no és a soles me informo, és me informo, produïsc i compartisc i actuo. Lo ideal seria que un ple ens duguera a l'acció, ens duguera a l'acció col·lectiva. La teoria dels plens no sigui la més adequada per a aquest tema, però és el final natural, d'alguna manera. Podem, per exemple, en el cas de professionals o de mestres, personalitzar completament el nostre desenvolupament professional. A veure, teniu ganes de saber alguna cosa? Què esteu esperant? Que la Generalitat faci un curset? Senteu-vos. I més ara. No espereu, busqueu a gent like-minded, que pensi com vosaltres, busqueu a grups que ho hagin treballat i tireu-vos a nedar. Junteu-vos en gent. Què voleu fer? Un curs de realitat augmentada? Parleu amb la gent d'Espiral, que ja han fet congressos i hi ha un fum de gent treballant en coses molt xules. Busqueu gent que li agraden les coses. Què t'agraden les presentacions? Pues parla amb la gent que fa presentacions i que ensenya com utilitzar el PowerPoint, etc. Per cert, Carles, te tinc que passar una cosa
del Mundo Today, que és una crítica, la vas veure, una crítica de PowerPoints, que és com una crítica cinematogràfica, però d'un PowerPoint d'una empresa. Brutal. Carles i jo compartim interès en el tema de les presentacions. Entonces, bueno. També podem donar aquest salto i passar de ser simples consumidors a ser productors consumidors, prosumidors de coneixement lliure i obert. I per què lliure i obert? Perquè contribuïm a lo que ens donen, contribuïm a lo que repleguem, contribuïm d'alguna manera, tornem allò que ens presta la xarxa. També, si voleu, podem participar en projectes a tot lo transformadors, revolucionaris i heavies que el nostre taranà vulga, des de coses més lights a coses realment, si voleu, un poc més heavies. Però cuidao, la tecnologia també té un costat fosc. Quin és el costat fosc de la tecnologia? Molt senzill. L'agenda de la tecnologia com a producte no la fixem nosaltres, la fixen les empreses. I hi ha moltes tendències i moltes coses que ens estan colant sense donar-nos compte. Vosaltres penseu que podem tirar tots els ordenadors que hem comprat fins ara i ara comprar tabletes perquè les tabletes curen més i ensenyen més i els nens aprenen més? Vosaltres penseu que l'escola pot seguir el ritme de la moda tecnològica imposada com empreses com Apple, que ja no ven tecnologia, sinó que ven estils de vida? Acaben de treure una tableta després de 6 mesos de l'anterior i la gent s'ha enfadat. I tu dius, per què s'enfada la gent? Pues és molt senzill, perquè tindre algo d'Apple implica estar a l'última. I si als 6 mesos trauen algo nou, t'han fotut. Eixe és el nivell de tonteria que tenim, d'intentar estar a l'última. Escolta, tu no t'has comprat una cosa que va bé? Pues no protestes. Ara n'hi ha una que va un poc millor. Ja t'aguantaràs. Ja has comprat l'altra. Bueno, anyway. Cuidao en el costat fos de la tecnologia. Cuidao l'agenda de les empreses. Ara ve Windows 8 i segur que no corre ningú dels vostres ordenadors que teníeu Windows. Hi ha que canviar-los, posar els xips més potents, les pantalles amb més resolució i tota la història. L'obsolescència programada del hardware se soluciona en software lliure, si voleu. O si no, jugueu en això. Jo sí que estic disposat a jugar els meus diners. Tinc un Mac, no és de l'última generació, però m'agrada, etc. Ara, no estic disposat a que l'escola i els diners públics, els diners dels imposts de tots, juguen en aquestes coses. I jo jugo perquè els diners meus me'ls gasto en el que me dona la gana. D'acord? Però els diners de tots n'hi ha que ser molt responsable. Ho dic perquè ara, per exemple, Extremadura, el govern del PP acaba de dir que d'igual que Linux, que Microsoft, que compraran el que venga mejor. Ja us podeu imaginar l'estratègia que poden emplear una gran empresa com Microsoft per a convèncer de fer compres milionàries a un govern autònom i l'estratègia que pot emplear els mataos que fan l'INCAT, per dir-ho d'alguna manera presa i ràpida. No? Una panda, segurament, com no vagi algú gran a pegar-los, no hi ha altra manera de fer força. ¿Vale? Bueno. Però el costat fosc no el tenen sols, la tecnologia. Cura amb el costat fosc de la pedagogia. No alimenteu les baixes passions. Este senyor, a veure, jo hasta fa poc era un firme convençut de que la didàctica, la pedagogia, el que es fa a les aules, no es canvia en el BOE. Jo deia, els legisladors al BOE posaran el que es dona la gana, però el que passa a les aules, després, no té res que veure. He canviat 50% d'opinió. Amb el BOE no es pot construir res a les aules. Ara, destruir, hòstia, és superfàcil, superfàcil. Destruir és superfàcil. I aquest senyor està destruint tota possibilitat d'innovació didàctica, tota possibilitat de canvi, de dissidència, de fer les coses diferents, etc. Jo crec que bueno, en uns anys tindrem estàndards com els americans i si el 14 de maig el paper diu que tens que estar explicant això, estàs explicant això. No vaig a criticar la LOMCE, ni la política d'este senyor, ni el rayo espanyolizador, ni mini jo, ni mini verd, ni coses d'estes. Ja ho han vist tots, ja sabem tots com funciona. Però és una amenaça seriosa, sobretot a la gent més innovadora, a la gent que vol fer coses diferents i a la gent que està un poc a la guai del que passa al món, no de l'Espanya de la postguerra, que és el que pareix que sigui el model d'aquesta gent. I no volia acabar en la cara d'este tio. Això és molt lleig. Volia acabar la cara d'un xiquet jove i volia donar un missatge. El missatge és el següent. Quan fem aquestes reunions plenes de cables, de wifis, de micros, de taules, de mescles, de càmeres, de vídeos, de streamings i d'històries, en ocasions pareix que ens és la vena de xiquets i de xiquetes, de nens, que ens agrada jugar amb joguets. Però no oblideu què és el realment important. L'important no és
què fem nosaltres en la càmera de vídeo que hem comprat. L'important és què podem fer els joves del barri en la càmera de vídeo que hem comprat. És a dir, què podem fer els nostres fills, els nostres alumnes i la gent utilitzant aquestes eines per a expressar-se, per a crear, per a comunicar-se, per a desenvolupar-se com a persones. Eixa és la idea i eixa és l'objectiu. I en moltes ocasions tinc la sensació de que ho oblidem, de que disfrutem tant jugant nosaltres. Mira, mira què s'ha fet en este joguet, en esta joguina. No, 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 la joguina està molt bé, però això que tu estàs fent no és important. L'important és el que poden fer els teus alumnes o els teus fills en aquesta joguina. I això és el que té que animar-nos. Només volia dir-vos que ja va ser hora de fer-nos una cerveseta, donar-vos les gràcies i donar-vos la bona direcció per si algun dia passeu per Castelló. Moltes gràcies. Bueno, no sé en el programa si hi ha temps per preguntes i si voleu fer preguntes, perquè jo parlo així com a molt cert, però això és de xicotet, vull dir, no és que tingui molt... Jo tinc un paper i un boli, vaig apuntant perquè aquí... Però són quatre, són quatre gats, vull dir que podem dir-ho... Com vulgueu. No, endavant. Fem-ho molt interactiu, Déu, Núria. Tenim temps, ho hem programat així, amb amplitud, perquè puguem gaudir i fer preguntes. Que sí que us demanem és amb el micro, perquè estem jugant amb l'streaming. Jo tenia que dir fa 10 anys que podríem tindre una emissora de televisió per emetre a qualsevol lloc del món. Ens haguem tornat bojos. Hola, bon dia a tothom. Soc el Carles. Hola, Jordi. M'ha agradat molt la teva xerrada. Per fi t'he pogut veure en directe. I com que ningú s'atreveix i jo tinc molt de morro, doncs... Sí. Hi ha hagut un tema que, bueno, crec que és increïble, que és el crowdsourcing, que té un potencial enorme, que alguns se n'estan aprofitant una mica, però bueno, algunes empreses amb el tema un logo per 100 euros. Però bueno, això seria un altre debat. M'ha agradat molt... I se m'ha posat la pell de gallina, cosa que no em passa gaire sovint en una xerrada, quan has dit que si els 800.000 mestres ens creiem que podem fer coses junts, la cosa canviarà. Jo crec que aquest és un dels missatges que m'emporto. La pregunta que tothom em sembla que es fa és hi ha alguna manera, un primer pas de provar a fer això? Perquè jo he vist que hi ha xarxes socials molt diverses, xarxes aquesta NINC, de professors de FP de Catalunya, xarxes NINC de no sé quantos, el teaching, el no sé què. I són com focus que estan, bueno, molts nodes de la xarxa aquesta que tu has dit. I crec que és molt positiu i que hi ha de ser, però i, bueno, ja saps que als professors ens agrada molt tirar les culpes als altres. No? Llavors, jo posats a tirar les culpes, crec que l'administració ha de jugar un paper molt important de guia o de consell a la gent que estem als centres. És a dir, que nosaltres podem fer coses informals i podem fer xarxes NINC i tot el que sigui, però potser l'administració hauria de fomentar que estem en xarxa. El que passa és que no sé si els interessa o no. Llavors, quin pas podem donar per realment intentar fer crowdsourcing? Agafa aquest, no te preocupes, si el passem per la gent. Ai, l'administració molta més gent, perquè no m'has volgut pillar, però jo me pillo jo mateix. L'administració sí que té que fer coses, però algunes experiències del que fa l'administració s'emporta sorpreses. A la Comunitat Valenciana, per exemple, que és un lloc un poc surrealista, es va fer una comunitat de coordinadors TIC per a consultar dudes, tot, i allí no hi ha ningú, ni mu, perquè clar, estaven des de la conselleria allí mirant. Aleshores, ningú preguntava res, no? Però l'administració, per exemple, podia fer coses molt senzilletes. Primer, reconèixer que els mestres no són uns passallibres de text i deixar-los temps per a crear, estimular-los que creen coses i que les compartisquen. Ara després te contaré una idea peregrina. Però el que t'havia de pillar, on comencen les coses, realment és en la universitat on nosaltres estem. Quin tipus de mestre estem formant i traient al carrer?
Quin tipus de professional estem formant? Estem reproduint els pitjors esquemes analògics, si vols dir, en aquests temes i didàcticament més tradicionals? Estem fent usuaris de llibres de text i compradors de llibres de text, o estem fent gent que aquestes eines les entén un poc més enllà de la pissarra digital llibre de text? Jo tinc que dir que les noves tecnologies a la Universitat Espanyola, en la formació del magisteri, són